Això de ciutat gegantera, què? Sí, com és que heu volgut ser ciutat gegantera? Doncs mira, hem volgut ser ciutat gegantera perquè tenim una tradició de més de 75 anys de gegants. El poble se'ls estima i per això volem que tot Catalunya gaudeixi de la falera gegantera calallenca. I tenim experiència, 30 trobades, moltes inauguracions i una fira del món geganter. I què tindreu? De què tindrem? Començarem el divendres, amb el pregó i amb la inauguració del monument, que farà caure d'esquena. I no ens podem oblidar de la Llopa, una figura històrica de la nostra ciutat, que vindrà acompanyada amb bestiari de foc. Recordeu la fàbrica Llobet-Buri? Un lloc immillorable per fer grans concerts. Amb caps de cartell, com els Catarres i Brahms. I el dissabte, molt més. Trabucaires i botifarrada. Visites guiades, conferències i activitats pels més petits. No hi pot faltar una banyada gegantera. I una mostra de ball. Amb cercavila nocturna. Sopar i habaneres. I per acabar la jornada, Concert amb la trova Kung Fu i orquestra mitjanit. és que serà espectacular. I el diumenge, la traca final. Matinades i esmorzar. I no hi poden faltar les cercaviles. Un total de 4 que col·lapsaran Calella de gegants d'arreu de Catalunya. I el més esperat de tot, L'acte de traspàs. Un moment que serà un moment en què la nostra colla passarà a representar la cultura gegantera arreu de Catalunya. Un moment en què Calella passarà a ser Ciutat Gegantera 2013.